punt. Què tal? Bona tarda. Estem aquí amb Vicenç Zurita repetint el directe i l'entrevista que vam fer de presentació perquè vam tenir uns problemes tècnics amb Instagram i res, bàsicament estarem aquí repassant una mica tota la seva entrevista perquè després vosaltres ho podeu veure i conèixer i veure el vídeo els cops que faci falta, el penjarem a les plataformes del club. Què tal, Vicenç? Com estàs? Molt bé, molt bé. Aquí estem, un dia més, parlant de l'entreno. Perfecte. Ens avancem una mica més als entrenos des que vam parlar i de més. Vale, doncs, seguim el mateix format que vam fer a l'entrevista inicial. Fem unes 10 preguntes aproximadament personals i després, ja et dic, la gent ens va deixar un parell de preguntes que me'n recordo i de més, llavors farem exactament igual. Perfecte? Vinga, va, doncs anem al lío. Explica'ns els teus inicis al món del waterpolo. Els meus inicis van ser curiosos perquè jo anava amb el meu germà sempre que és waterpolista, i anava sempre als seus partits. Jo tinc una família que des de fa molts anys està vinculada al món del waterpolo i jo era com la mascota de l'equip del meu germà. O sigui, jo amb 4 anyets anava a tots els partits i amb això que en un partit van fer com la trampilla i em van tirar a l'aigua perquè sempre anava allà, era això, la mascota. I amb la sort inclús, aquell partit, evidentment era un partit que no tenia complicacions i això típic que em van deixar com feia hasta el golet aquí per tenir content el nen. Molt bé. Doncs explica'ns una mica com va ser la teva trajectòria després d'aquest debut així curiós. Doncs mira, jo vaig començar just allà i a partir d'aquesta experiència vaig començar a Barceloneta, que era d'on sortim tota la família, i vaig estar des de Benjamí i abans fins al juvenil. Després, a partir d'aquí, vaig estar 3 temporades a Molins de Rei, després que vam fer un ascens a Divisió Nord i després d'un any a Divisió Nord vaig anar al Catalunya i del Catalunya 2 anys a l'Eixeide fins la temporada aquesta passada i aquí a Sant Feliu amb moltes ganes. Molt bé, molt bé. I com et defineixes com a jugador? A nivell més esportiu, a nivell més de joc, com et defineixes? Jo em defineixo ara mateix un jugador bastant complet dins de les meves possibilitats i capacitats que tinc. No soc un jugador gran, però crec que soc un jugador que té molta visió, soc molt sacrificat i que ajudo molt als meus companys. Sí que abans tenia molt de gol, però és una de les coses pendents que tinc ara, així que diria que un todoterreno, potser. Molt bé, molt bé, molt bé. Quins són els teus objectius al club? A nivell d'equip, la veritat que la permanència, sent realistes, si no podem pensar en una altra cosa que això, i si pot ser directe, sense fer cap promoció i tal. I a nivell personal, la veritat que jo vull donar un passet endavant, vull jo què sé, si puc ajudar a qualsevol company o qualsevol jugador que sigui la cantera que pugi i tal, estaré disposat a que em preguntin, a ajudar, no tinc cap problema. I sí que donar un passet endavant en el tema gol. Com he dit abans era molt golejador i ho he perdut una mica amb els anys. I si puc i si a l'equip li surt bé que jo pugui tirar endavant, s'intentarà. Perfecte. Abans parlaves una mica dels objectius de l'equip a la temporada, que sens dubte seran la permanència. Avui tot just ha sortit el grup on jugarem. Què n'opines? Què n'opines d'aquest grup? Doncs mira, sincerament, dins de les nostres realitats, jo crec que tenim un grup bo, un grup on ja sabem que hi ha 2 o 3 equips que haurem d'anar a competir el màxim que puguem i ja està. I després ens trobem amb el Club Natació Catalunya i amb el Canoe, dels quals el Catalunya aquest any ha reforçat l'equip, són gent molt jove i això pot ser una mica el punt feble on podem anar a buscar nosaltres les pessigolles i tal, encara que també són molt joves. I després un Canoe que s'ha debilitat molt, que és el que té bastants problemes i jo crec que amb aquests 2 podem inclús guanyar
algun dels dos partits, que és anar i tornada. I, bueno, i per què no, pues, a veure, a partir d'allà a veure on podem apuntar. Anar partit a partit, però són els 4 partits principals que tenim marcats al calendari ja. I tant, i tant. Com han anat aquestes primeres sessions d'entrenament, una mica més avançades ja des de quan vam parlar, com estan anant? Sí, bastant dures, bastant dures. Com vaig dir, en la línia de què m'esperava, crec que està sent una de les temporades, mira que no portem gaire, més dures de les que jo he tingut. Dins de les possibilitats que tenim, que bueno, tema espais i tal, pues, no tenim una gran varietat, sinó que estem una mica limitats. Crec que ho estem aprofitant bastant i crec que la feina està ben feta, és el camí que hem de seguir, i a partir d'aquí, pues, això, cada dia més. Perfecte. Com definiries la teva integració en el grup, en el club en si? En el club, com vaig dir, no porto gaire, no puc, sí que he començat també amb nens i tal, i és una de les coses que m'agrada molt. I en tema equip, tema entrenadors i tot això, sí, jo crec que com els han fet no t'acullen a cap lloc, la veritat. És un grup molt que som tots gent jove, que som tots, sabem on estem, sabem el que hi ha, i és molt, molt familiar, que això jo crec que és un punt a favor i és una que dins de l'aigua es notarà. Jo crec que es notarà, hi ha molt bon rotllo, es fan activitats, es fan coses i això, la veritat, jo crec que és un punt a favor per nosaltres a l'hora d'afrontar la competició de la millor manera. Exacte. Bueno, i què esperes del club en si? Abans has parlat el que vols aportar, el que tens els objectius per aportar al club, però què esperes del club? Bueno, jo espero que, com vaig comentar una mica l'altre dia, que ens ajudi a poder tirar endavant, que estigui al nostre costat, perquè serà un any molt complicat i més amb el tema Covid. I res, donar-li les gràcies perquè sé que intentaran ficar tot de la seva part, però sí que és veritat que necessitem això, que estiguin amb nosaltres, que estiguin darrere nostra, que ens apoyin, que ens recolzin i que estiguin fins al final. No sabem què passarà, però nosaltres ho deixarem tot a l'aigua i els entrenos per l'escut de Sant Feliu. Perfecte. A què t'agradaria dedicar-te professionalment? Doncs jo vaig començar amb psicologia, però ara he donat un canvi perquè no acabava molt clara les sortides ni la manera de treballar, perquè jo estava a la UOC, ho estava fent a distància i em gustava bastant el tema, la metodologia així. I ara sí que la meva idea és entrar a INEF, que crec que és la carrera que potser em identifica més, perquè jo sempre he sigut d'esport, sempre he estat vinculat a això i m'agradaria molt, a part d'entrenador, perquè m'agrada, sí, és una de les coses que m'agrada, que m'encantaria sempre estar vinculat a això. M'interessa molt el tema de l'adaptació esportiva després de les lesions, de tot aquest aspecte d'entrenador personal per tornar al món de l'esport a tota aquella persona que ha tingut una lesió greu o que té una discapacitat o coses així. Perfecte. Molt bé. Fem una pregunta així una mica més informal. Un cantant, sí. una pel·lícula i un llibre preferit? Com ja vaig dir, el cantant, per temes d'infància, que m'he criat així i tal, diria Marc Anthony, que és un cantant de salsa molt més actual per la gent que també li agrada salsa jove i tal. I a pel·lícula ja soc bastant partidari de pel·lícules d'història, al final és d'on venim i de com és la societat, i em quedaria amb El pianista o Pearl Harbor, com ja he comentat, que són dos de les que més m'agraden. I el llibre és un llibre que no és conegut, que és el Trencaclosques Vital, que és de la mare d'un amic meu, i és un llibre de superació de la vida de la mare del meu amic i que jo crec que és un abans i un després i que et dona una altra perspectiva de la vida, perquè no saps mai què et pot passar. I tant, i tant, i tant. Bueno, Vicenç, doncs un plaer, gràcies de nou pel teu temps i no et molesto més, fota-li canya en els entrens igual que fins ara i res, estem en contacte. Gràcies a tu i ens veiem. Vinga, fins ara.